Aquesta ha estat la carta de presentació dels alumnes del cicle formatiu de grau mitjà de vídeo discjòquei i so del IES Isidor Maccabit. En sessió back-to-back, 3 dels 8 alumnes que cursen la primera fornada tenen els seus referents, però també la seva identitat. Martin Garrix, Edu Viqueta... Tenim unes assignatures que són d'imatge, que estem amb les càmeres i gravem vídeos, o ens posem en programes de 3D a fer visuals i tot això. I també tenim assignatures de lo que és música, i moltes vegades a lo millor juntem assignatures i ens posem a fer projectes junts. Què vols projectar, què vols transmitir i quina ona vols... Perquè tu com DJ vols que el públic sent el que tu sents i vols transmetre això. Un espai en el qual elles s'obren pas. Hay una chica cada año, pero a ver si hay un año que se animan más chicas y es más chicas que chicos. L'anunci dels Balears Skills 2023 ha estat també una reivindicació per formar-hi part en un futur. Que després els guanyadors van als Spain Skills i els guanyadors als World Skills, com ha succeït ja. El curs passat, l'any passat, vàrem aconseguir 5 medalles, una cosa inèdita a les Illes Balears, 2 d'or i 3 de plata. Poder-li dir al Ministeri que aquest cicle formatiu té molt de potencial per ser presentat com una demostració més, i aquí, per exemple, a l'illa d'Eivissa, doncs és un cicle que evidentment diu molt de la necessitat de crear qualitat en tècnics de so, qualitat en professionals de la imatge i del so. El Balears Skills 2023 se celebrarà del 4 a l'11 de maig a diversos centres de Mallorca i Menorca.